Avui a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès entrevistem a la directora del Centre Creatiu i Tècnic Sabadell, la Meritxell Fons. Benvinguda i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. Aprofitarem que tenim avui aquí per parlar del tema que, per referència, dignifica el centre, la feina que feu des del centre, que és la formació professional, aquest tipus d'ensenyament. En aquest cas, és una formació especialitzada que des del CTS enfoqueu en dos sectors, el textil i de la moda, i també el d'imatge i so, juntament també amb altres cursos de formació ocupacional. Si em permet, començarem amb aquest filó que és el de formació professional perquè la gent sàpiga una mica en què es basa i com ha canviat, no? Perquè, clar, formació professional va arribar aquí a Espanya l'any 90, es va implementar a la LOCSE, però en 30 anys canvien molt les coses. Molt ha canviat. Jo crec que precisament podem parlar actualment de la nova formació professional, no? Perquè tots tenim una mica en la memòria abans, no? Que una mica per inèrcia els alumnes estudiàvem un batxillerat i automàticament a una universitat i potser no ens plantejàvem tant la possibilitat d'altres possibilitats, altres línies de formació dintre del sistema educatiu com la formació professional. Jo crec que avui en dia ha canviat moltíssim, sobretot l'oferta. L'oferta que hi havia fa 30 anys no és l'oferta formativa que hi ha actualment. No? Estem parlant de que a la formació professional hi ha com uns 150 títols. Imagina't. Diversificació total de l'oferta. Absolutament. No? I a partir d'aquí, aquesta nova formació professional amb aquests nous títols, això vol dir que s'adapta la formació professional a aquesta nova realitat, no? De la societat i del món laboral actual. Aleshores, només comentar-te que estem dient, per exemple, actualment l'atur dels joves és un 60% d'atur en aquests moments, un 30%, i en canvi aquells alumnes graduats de la formació professional actualment estem dient que tenen un 9% d'atur. El 30 contra el 9, realment hi ha... Per tant, entenem que la formació professional ajuda o dona més probabilitats a aquells alumnes que escolleixen aquest camí a poder trobar feina i sobretot una feina molt més especialitzada, molt més acurada en els interessos que té l'alumne en aquest cas en concret. Hi ha una altra variant i una mica està virant cap a aquesta tendència també en el món de la formació professional, és l'àmbit de la formació professional dual, que és podríem dir una escissió d'aquesta formació professional amb moltes coses en comú, que arriba a Espanya l'any 2012, no està del tot implementada, és una cosa que a poc ha anat entrant. Alemanya va ser la pionera, com en moltes altres coses, i molts altres països del centre i del nord d'Europa aposten ja a dia d'avui per aquesta FP dual. Quines són les diferències entre la FP habitual, la de tota la vida, o la d'aquests últims anys, i la FP dual? La FP de sempre, la tradicional, sempre ha estat molt a prop de l'empresa. Però estem parlant de que l'FP dual és un pas més enllà. Encara volem estar més a prop de l'empresa. Enfortir aquesta relació entre l'alumne i el món laboral, l'empresa en aquest cas. Perquè al final és el nostre objectiu. El nostre objectiu és la inserció d'aquest alumne, no? De la inserció laboral. Aleshores, a nivell d'FP dual estem parlant de que l'alumne, sobretot el segon any, passa unes 1.000 hores a l'empresa. Què vol dir? Que passa a ser no només un estudiant, sinó que passa a ser un estudiant i treballador alhora. Estudia i treballa. Què vol dir? Doncs que realment té una adaptació encara més al món laboral, amb un objectiu d'inserció laboral que puja el percentatge que abans estàvem parlant, no? Aleshores, és un programa en el qual apostem i ajuda aquest objectiu, que és trobar lloc de feina. Que és l'objectiu definitiu de tots i totes, no? Poder entrar i aconseguir la feina després de cursar uns estudis, perquè clar, hi ha vegades, no?, que plantegem, comparen aquests dos mons, que és el món de la universitat, que moltes vegades les pràctiques no són ni curriculars, no són obligatòries, però la formació professional sempre ha tingut aquest lligam ben estret amb el món laboral. Vosaltres, des del CTS, el Centre Creatiu i Tècnic Sabadell, aposteu per aquesta FP dual? Voleu implementar-la en el vostre ensenyament? Sempre, nosaltres fa més de 30 anys que estem dintre del sistema educatiu, hem treballat paral·lelament amb les empreses, però precisament per això creiem que és una possibilitat que li podem donar també al nostre alumnat
introduir-lo dintre del món laboral d'una manera més àgil i més ràpida, no? Aleshores, nosaltres des d'aquest curs actual, 2020-2021, apostem per aquest projecte i hem introduït l'FP dual als nostres estudis. Que és una cosa que entenc que a poc a poc s'anirà elaborant. Que, mica en mica, exacte. Tampoc és, bueno, pues és un projecte fàcil, no? En el cas s'ha d'informar bé a les famílies, s'ha d'informar bé als alumnes, s'ha d'informar bé a les empreses perquè tothom conegui aquest sistema i que, bueno, realment surtin els fruits que desitgem, no? Però realment, bueno, pues és això, és enfortir aquest vincle entre l'escola i l'empresa, que és importantíssim. És vital perquè al final, doncs, puguin inserir-se al món laboral de la manera més adequada, amb les eines possibles. Parlem ara, si et sembla bé, Meritxell, de com treballeu, doncs, aquest camí, no? Agafeu a l'alumne de la mà i el porteu fins al món laboral. Teniu una pedra angular, que és com començar el vostre projecte, que és aquesta formació en moda, disseny i tot aquest sector. I darrerament, també, en els darrers anys, bueno, ja fa segurament uns quants, van incorporar, doncs, també l'ensenyament en imatge i so. Correcte. Com treballeu aquests dos sectors? És a dir, quina formació oferiu des del CTS? L'origen, com bé has dit, des de fa més de 30 anys, va ser el tèxtil i moda. Bueno, estem a Sabadell, realment, doncs, és obvi, en el sentit de que, bueno, el tèxtil també és un històric, no? del sector en aquesta ciutat. I vam iniciar aquests estudis en aquest sentit. Un pas molt important de l'escola va ser reglar aquests estudis, és a dir, estem dient que tots els estudis que nosaltres fem a CTS són reglats, o bé del sistema educatiu, per un cantó, però per un altre cantó també des de l'inici fem formació ocupacional, és a dir, que per nosaltres és importantíssim també la formació al llarg de la vida, perquè tots nosaltres estem aprenent cada dia, no? No deixar d'aprendre mai, no? És a dir, si en tinguis 20, 40, clar, 50 anys... Llavors, on està el punt d'inici? La formació professional d'inici, en aquest cas, tot el que és el tèxtil i moda. Però des de fa uns anys també, i de la mà del Departament d'Educació, en el qual doncs, també t'informa i et diu quines són les necessitats reals a nivell tant educatiu com del sector industrial, ens vam iniciar dintre del que és el món i el sector de la imatge i so. Bàsicament perquè realment és un sector en el qual doncs, estem en expansió. Estem parlant de que... Sento creixent amb les noves tendències de consum... Noves tecnologies, des de les sèries, no? de les televisions, però també altres mons com els videojocs, com tot l'oci i què diem, la pandèmia, no? Que tots hem entrat dintre del món digital i absolutament. I llavors, imatge i so, doncs, és un món en el qual doncs, es necessita gent preparada a nivell tècnic, que som nosaltres, no? La formació professional. És important fer aquesta referència. Feu un ensenyament tècnic, però també feu un ensenyament personal, perquè, clar, moltes vegades també es planteja, no? En el procés d'inserció en el món laboral no només és ser un 10 en l'aspecte tècnic, sinó també requereix unes qualitats personals, habilitats socials, que també són molt importants per poder trobar feina. Són fonamentals, perquè les empreses, quan ens demanen alumnes en pràctiques o quan tenim aquestes col·laboracions, el primer que ens demanen és... d'acord, ja entenem que tenen unes competències tècniques, curriculars, segell, no? Això ja forma part del sistema, però el que realment és importantíssim és volem algú que tingui ganes d'aprendre, volem algú que tingui ganes d'involucrar-se. Què vol dir? Estem treballant competències transversals, no? de treball amb equip, de comunicació, de resoldre conflictes, tot això ho treballem moltíssim perquè és la clau de l'èxit de l'alumne. Intentar prevenir i ja ubicar l'alumne en situacions reals, entenc, no? Aquestes situacions de resoldre conflictes, és a dir, poder plantejar situacions que es poden desenvolupar en l'àmbit laboral i que ells mateixos siguin capaços de resoldre-les amb les seves eines. Treballem moltíssim, la metodologia que treballem és per projectes. Per tant, és un simulacre de projectes reals. Si estem parlant de moda, doncs a moda creen una col·lecció de moda des del disseny, patronatge, confecció, el pla d'empresa, el negoci, entendre que allò que estàs dissenyant s'ha de vendre. I des de la vessant d'imatge i so, doncs fan projectes en el qual pot fer un curtmetratge i tens un client que et demana comunicar X i has de saber comunicar a través de l'imatge i so, de les teves eines, aquesta idea, no? I això fa que l'alumne entengui bueno, doncs el procés creatiu i dintre d'aquest projecte, el fet de treballar en equip, què passa? Doncs que per força doncs, apliques, no?, aquestes competències. Correcte. I n'aprens. I tant.
I tant. S'aprèn fent. Sí, una mica... no, no hi ha cap altra manera. Al final, l'experiència sempre és un grau. Per la gent que s'interessa per aquesta formació professional, abans, doncs sempre, abans de la pandèmia, vull dir, aquestes fires, doncs us podia explicar tot aquest tipus de continguts i tal. No sé si ara disposen d'alguna fira pròximament que, en la qual hi participeu, doncs per poder assabentar-se més de com funciona tot plegat. Des de fa unes edicions ja, l'Ajuntament de Sabadell, precisament, promociona una fira d'FP. I en aquest any, enguany, precisament tindrem una fira virtual, evidentment, doncs, la situació que ens trobem en aquests moments. E-Fira Connecta't a l'FP, a la qual és molt interessant veure tota l'oferta que tenim no només a la ciutat, sinó de municipis al voltant. I crec que és importantíssim de que les famílies... El que dèiem al principi de l'entrevista, oi? Que dèiem, és necessari saber la nova oferta de l'FP que existeix en aquests moments. Doncs aquesta fira virtual que tindrà cap del 19 al 23 de març serà doncs, una bona finestra per conèixer doncs, totes aquestes oportunitats dels alumnes de Sabadell. Conèixer aquestes noves oportunitats i entendre la nova realitat del món laboral doncs, a través de la formació professional, com hem estat comentant aquí al llarg de l'entrevista, que permet acurar molt més en el que demanda aquest món laboral i poder doncs, oferir una oferta variada i ben específica. Avui hem tingut el plaer de poder parlar amb la Meritxell Fons. Ella és la directora del Centre Tècnic i Creatiu Sabadell, especialitzat en formació professional, també en la formació ocupacional, dels àmbits del disseny, la moda i el tèxtil, i també de la imatge i el son. Hem pogut xerrar de tot plegat i hem fet una mica doncs, acurar el que és la formació professional i quins són els reptes de futur en aquest àmbit. Meritxell, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres, gràcies. Vagi molt bé.